Des del Centre Esportiu de Sant Hilari us proposem per aquest calendari d'advent que organitza l'Ajuntament de Sant Hilari fer una sessió de xalam. Llavors, podeu venir a provar les classes sempre que vulgueu i és una molt bona manera per cremar els torrons. Així que, endavant! Set anys. Agafa aire. I marxarem amb un grapevine. Stop. Puja. Servei. Més. Recorda apretar el maguit i tenir el somriure en fora. Set anys. Dos. Tres. Vine endavant. Torna enrere. Més. Quatre. Tres. Dos. Vine. Set anys. Vine. Torna enrere. Vine. Atenció. Afegim braços. Dalt. Dalt. Creues i creues. Torna. Més. Stop, genoll. Amunt. Amunt. Més. Apreta el melic. En l'aire. Fem pany. Intenta fer gran el teu espai, tant com tu puguis. I viu, step. Vine. Torna-hi. 4, 3, 2, vine. Braços. Dalt, dalt. Creues i baix. Vine. Torna-hi. 5, 4, out. Va, anem amb aquest escalfament. Dedica't aquesta estoneta per no pensar en res i venir a exercitar el teu cos. Som-hi. Vine. Cadera. Genoll. Genoll. Apreta. Torna-hi. Més. Stop. Squat. Apreta. Recorda el melic. Pita fora. I diu. Step. This right here. I tornes. 4, 3, 2, vine. Afegim braços. This right here. Vine. I tornes. Genoll. Com ja estem? La faire. Set anys. Més. Tres, dos, un, drop. Tres, dos, un, torna. Tres salts. Tres, dos, un. Tres, dos, un. Mira, mira, en l'aire. Puja el genoll tant com tu puguis. I compta. 4, 3, 2, enrere. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vine, desplaça't tant com puguis. Enrere. Torna. Enrere. Principi, rock. 3 salts. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. I diu, afegim braços. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
2, 3, enrere. Va, que les pulsacions ja pugen. Enrere. No paris. 4, 3, 2, enrere. Vine. Te'n recordes? Principi. 3 salts. 3, 2, 1. 3, 2, braços. Stop. 2, 2. Malic endins. Apreta'l. I viu. Un i un. Mou amb força els braços. Treball abdominal. 3, 2, 1. Anem-hi. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Torna-hi. Vine, 4, 3, 2, enrere, 1, 2, 3, torna-hi, enrere, més, 4, 3, 2, enrere, stop, bé, agafa aire, step touch. Flexiona, cames, segueix amb el malic arrepetrat i aquest cop fes un squat, gira el taló, torna-hi, accelera-ho, mira de costat, activa cames, torna, viniu, més. Simple, simple, doble. Simple, simple, doble. Que sexy, marxa. Hex. Hex. Més. Aixeca'ls una altra com puguis. Step touch. Més. I diu, torna, taló. Més. Un i un, dos. Un, dos. Més. Demasiado loca. Tuta, tuta, tuta. Més. Ja ho tens. Apreta. Què diu, què diu? Diu, marxem. Intenta desplaçar-te en tot l'espai que tu tinguis. Més. Step touch. Para-pam-pam-pam. Stop. Més. Tucum, tucum. Dos. Ja ho tens, no paris. Estàs apretant? Recorda activar l'abdominal. Somriure fora. I diu, marxem. Més. I diu, demasiado loca.
Molt bé. Va, que el canvi ja comença a pujar a tope. Agafa aire. Mira, mira. Activa tot el cos. I diu, mig, baix, dalt. Mateixa cama, mateix braç. Més. Canvia-ho. Cama de davant, braç de davant. Gran. Gran. Stop. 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 Més. Més. Ja tens els dits? Apreta les cames des de baix. Més. Stop. Punta. Marxa. Punta. Torna-hi. Torna. I diu, Joaquín. Més. Torna. Canvia. Un, dos, dalt. Un, dos, dalt. Més, darrere. Ho tens? Doncs mira. Cul, dalt. Cul, dalt. Més. Ja ho tens. Stop. Puta. Torna. Més. Més. Darrere. Te'n recordes? Sí. Doncs afegeix la cadera. Anem-hi. Puede, puede. Més. Punta. Torna-hi. Torna-hi. Dalt. Mig, baix, dalt. Mateixa cama, mateix braç. Canvia-ho. Torna. Molt bé. Som-hi, va. Una més. Cap aire. Gira. Apreta el melic. Dos estets. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Stop. Dos. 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 Stop. Cada tres, pares. Dos. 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 Stop. Més. Dos. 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 Stop. Mira, cosa. Cosa. Tres, dos, un. Cosa. Cosa. Tres, dos, un. Ho anirem a fer ràpid ara, sí? Més de tres passes, en farem dues, d'acord? Sí, Mireia, marxem. Un, dos. Un, dos. Para, pam, pam.
quatre, dos, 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 stop, stop, dos, dos, stop, tres, tres, stop, y al tres, dos, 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 stop. Mira, mira, cosa, cosa, tres, dos, un, cosa, cosa, torna, un, dos, tres, dos, un, llevo un, dos, tres, y tan, men, pam, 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 pam. Vinga, va, aixeca aquestes cames, apreta el melic i mou els braços. Digue'm-hi, va! Ja ho tens? Stop. Molt bé. Agafa aire. Step touch. Desplaces dos steps i et quedes a lloc, d'acord? Agafa aire. Mira, mira. Un, dos, stop. Torna-hi. Un, dos, stop. Ho tens? Afegim els braços. Un, dos, i quedes. Torna-hi. Un, dos, i quedes. Un, dos, i quedes. Quatre. Tres. Dos, quatre, quatre, tres, dos, fora, braços amunt, amunt, come on, twist, torna-hi, lent, un, dos, quatre, tres, dos, un, fora, come on, twist, davant, amunt, dos, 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 t'hi quedes. Dos, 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 braços, un, dos, un, dos, torna-hi, un, dos, més, genolls, endavant, l'altre, quatre, tres, dos, un, torna-hi, davant. Aixeca els braços. Torna-hi. Twist. Tres. Davant. Torna. Quatre. Tres. Dos. Un. Amunt. Avall. Amunt. Avall. Torni. Twist. Davant. Genoll. Genoll. Quatre. Tres. Dos. Un. Torni. Salta, salta, salta,
el cardio.
del Centre Esportiu de Sant Hilari. Us desitgem molt bones festes i molt bon Nadal a tothom.